Transcaucàsica, dia 9. 9 ja, Molt bé. El Garmin marca que aquesta nit la mínima ha sigut de 5 graus dintre la tenda, que està bé, no he passat fred en cap moment, ni per baix ni per dalt. Per tant, de moment el matalàs inflable funciona molt bé. Després he caminat molt pla per aquí, per aquesta carena pla, fins aquí on estic ara, i aquí darrere tenim el Uxba. Què farem avui? Bueno, la ruta oficial segueix per allà. No sé si es veu des d'aquí, però hi ha uns taxis, hi ha una espècie d'estació amb taxis que et pugen fins aquí i després fas l'excursió fins als llacs de Coruldi, que és on anirem. Mireu. Primer de tot pujaré als llacs de Coruldi. I en segon lloc, un camí bastant més delicat, no sé si es veu allà, que hi ha com una marca, anem a fer zoom. Hi ha com una marca i pujaré fins allà, on tindré dues coses. Una, vistes magnífiques de l'Uxba, el Matterhorn del Caucas, i dos, vistes d'una glacera. Bueno, i tres. Serà un 3.000. És un 3.000, 3.200 i pico, de fet. El tema és que és una muntanya que no té nom. Segons el mapi, no hi ha un nom, però bueno, és una muntanya i és un 3.000. Per tant, comptarà pel repte. Som-hi amb el vídeo vertical. 3.300 i escaig metres. Increïble! Transcaucàsica, dia 9. Em desperto amb la llum del sol a 2.600 metres i em faig un cafè. La nit no ha sigut tan freda com m'esperava, només hem baixat als 5 graus. L'objectiu d'avui, pujar aquesta muntanya de 3.300 metres. Aquesta etapa d'avui és més concorreguda que la de dies anteriors i m'he trobat a bastanta gent. Als llacs de Coruldi, previ pas per pujar la muntanya aquesta, s'hi pot arribar en taxi 4x4. D'aquí la gentada, suposo. Els llacs bastant macos, però tampoc res de l'altre món. Per mi resulta molt més impressionant l'entorn que els envolta. Aprofito per fer un mos abans d'encarar l'última part de la pujada, que ha sigut realment dura. No només als llacs s'hi pot arribar en 4x4. La pista que segueixo fins als 3.250 metres està compartida per cotxes i motos. Increïble. Últim tram, una mica delicat fins al cim, on m'espera aquesta vista. L'Uxba, el Matterhorn dels Alps i la seva glacera. Si voleu veure com acaba la tarda i on acampo, aneu al meu canal de YouTube. Segona part, exclusiva per YouTube perquè m'ha sobrat metratge. Baixada pedregosa i bastant pesada fins a Mèstia. No s'entén com fa aquesta calor a 1.500 metres. En total, 2.000 metres de desnivell negatiu. Les cames les tenia desfetes. Es nota que és un poble bastant turístic per la quantitat de torres esvanes que hi ha. Els plats típics de la cuina georgiana solen ser coses bastant calentes, així que en demano més aviat verdura. Passo la tarda refrescant-me i editant els vídeos a la plaça central del poble. I a última hora enfilo uns pocs quilòmetres fins a la zona d'acampada. Mireu quines vistes. A la sortida em trobo uns homes amb una samarreta d'Alcoi i resulta que eren de Múrcia. Havien vingut a pujar aquesta muntanya en forma piramidal. Déu-n'hi-do. En resum, un dia amb unes vistes que recordaré per sempre. Bona tarda, vespre. Em quedo aquí. És prou pla. Tinc unes vistes de la ciutat que estaran molt bé aquesta nit, cosa que també vol dir que tindré 5G, que per mi és molt important, ja sabeu, perquè he de pujar els vídeos, etc. Bé, quants quilòmetres han sortit? Ostres, espera. 24 quilòmetres i 1.300 i pico de desnivell positiu. Menys que els altres dies, però els primers 1.000, 15.000, Buah! M'ha costat moltíssim la pujada aquella. Bueno, era molt empinada, però a més m'he sentit com que potser havia dormit malament la nit anterior, no sé, m'ha costat. Però bueno, quan he arribat a dalt, les vistes, bueno, ja ho heu vist. Últims metres. Ja veig l'Uxba des d'aquí. Brutal. A pujar fins a dalt de tot. Let's go! 3.300 i escaig metres. Fuà! Increïble! Oh! Increïble! Mireu, tu! L'Uxba, que al final és un pedraforca al mig, i la glacera aquesta, d'aquí s'extén aquí,
I aquí, increïble. Allà un altre també de gegant. Us faig una mica de zoom. L'Uxba Sud i l'Uxba Nord. La glacera de l'Uxba. Buah. I amb màniga curta, tu. 3.300 metres. Increïble. Increïble. Segona glacera que veig així de prop. L'any passat a Suïssa també en vaig veure una altra. Impressionant. De fet, mira, l'estic veient des d'aquí. És la mateixa que allà dalt. I un d'aquells és el cim que he pujat, el més baixet dels tres. Allà la glacera i l'Uxba. Ha sigut un molt bon dia avui. Després, la baixada mega empinada fins a Mèstia, que és el poble que estic veient aquí, és la ciutat més gran que m'he trobat fins ara a la ruta. Té de tot, això. He estat una bona estona, he dinat. M'ha sorprès la quantitat de torres esbanes que n'hi ha, moltíssimes, molt ben conservades. El poble aquest està a 1.300 metres, hauria de fer una mica de fresqueta, però feia una calor. M'he hagut d'esperar fins a les 6 de la tarda a tornar a caminar. Llavors he caminat fins aquí, estic a prop, he fet uns 300 metres de desnivell positiu i uns 5 quilòmetres o 4 des del poble, i bueno, demà continuarem. Vegades que m'he perdut, cap caigudes, una relliscada a la baixada, que era molt empinada, però bueno, sense conseqüències. Refrescos, una Coca-Cola a l'estació de taxis d'allà dalt. I un altre, al bar-restaurants, on he dinat, demano una lemonade amb llimona, no? Com ha de ser. Pues de totes les lemonades que tenien, l'única que no els hi quedava era la llimona, vaja. I dic, doncs posa'm aquesta, que no sé què era, perquè estava escrit una cosa que no sabia què era. I em porten un líquid verd. No estava molt bo, la veritat. Era com unes herbes. I no. Però m'ho he begut perquè tenia set i feia calor. Animals salvatges, cap. Avui he vist sobretot cavalls, alguna vaca també, com sempre. I cafès un, el del matí. Doncs dutxa feta, com nou. No m'he volgut rentar el cap perquè no tinc aigua. Bueno, tinc tot el que tinc, que és litre 75, i m'he pogut dutxar amb 75 centilitres, cosa que està molt bé. Em queda un litre per fer el sopar d'avui, que és un altre cop ramen. Li ficaré trompetes de la mort dessecades que tinc de l'any passat i tomàquets secs, que ara boníssim. Tenim la foguera encesa i algunes preguntes. En Javi Villa té diversos dubtes sobre la ruta. La ruta està senyalitzada. Una altra cosa és que estigui ben senyalitzada. Jo diria que si vols fer aquesta ruta has de saber portar el mòbil amb el mapi, amb el navegador, i si tens un rellotge d'aquests, encara millor. Perquè hi ha trams que no està ben senyalitzat, hi ha altres trams que sí. Els pobles que travessa ja heu vist que són bastant petits en general, excepte aquest i Usguli, la resta són molt petits. Hi ha algunes botigues, però que tenen galetes, ramen, pa i embotit escàs. Quin percentatge té de senders respecte a camins? No sé la diferència, no sé què vols dir, però bueno, tens part de pistes forestals i part de típic camí de muntanya, que és doncs, 20, 30, 40 centímetres d'ample i bueno, pots anar caminant allà enmig de la muntanya o enmig del bosc. Té les dues coses. Jo diria que potser 70% camins i 30% pistes forestals. I el tram que he fet des del dia 6 fins a 8, de moment, estan molt ben mantinguts. Els primers 4 dies no, però després sí. En ZZZ em pregunta quin és el cost de vida. Bé, aquí és bastant barat tot. Una guest house et costa 10 euros la nit. Si vols sopar, 10 euros més. I esmorzar inclòs, també. Això és molt barat. I després, als supermercats, doncs clar, com són supermercats petits, de pobles petits, doncs a vegades sí que una Coca-Cola euro i mig, però bueno, em sembla barat. I en Roger em pregunta que què m'aporta fer els vídeos, perquè pensa que em fa molt de pal deixar el trípode, caminar, tornar enrere a buscar-lo. He de dir que això no és el que fa més pal, El que fa més pal és editar el vídeo, fer els subtítols, corregir els subtítols, traduir-los a altres idiomes, que això es fa amb un botó, fer la portada, fer la descripció, compartir-ho a les xarxes socials, ficar la música al vídeo, que això també porta bastanta feina. Tot això porta molta estona. Plantar el trípode, literalment, és un moment. Quantes vegades ho faig cada dia? 4, 5? És que no trigo en total ni 2 minuts. I què m'aporta? Bé, tothom quan va de viatge vol compartir el viatge, ja sigui fent fotos amb el mòbil i penjant-les a l'Insta,
o fer fotos i ensenyar-li a la família, el que sigui. Jo, al final, és això, és el mateix, però portat a l'extrem, no? Aquest seria una mica el motiu. Bueno, clar, com més comparteixis, doncs vosaltres ho veieu i us agrada, em comenteu, això m'aporta, no sé, em diverteix també. I hi ha un motiu més que encara no us puc explicar. Ja us enterareu més endavant. Vaig a cuinar i demà seguim. Bona nit!